Bon Sant Jordi virtual des de Cal·lígraf. Us presentem les nostres novetats per aquest Sant Jordi. En primer lloc, un llibre infantil, Una bestiola entremaliada, d'en Jaime Vicente. Després, Les aventures d'Ulisses, un clàssic d'en Carles Riba amb il·lustracions d'en Dani Torrent. Ara, Gainsbourg i Dalí m'ho han omplus, un estudi d'en Pere Francesc Rom de les relacions entre aquests dos gènies de Figueres i de París. El quart llibre és d'un figuerenc, Joan Manuel Soldevilla, un clàssic, un historiador del Tintín. De Quijote a Tintín, relaciones insospechadas entre un libro de burlas y un tebeo infantil. I una novel·la que parla de Girona i dels seus carrers, una novel·la d'en Carles Macrach, Un pas cap al nord-oest. Un altre autor figuerenc, en aquest cas Ernest Pibernat, El món de sota un cel, un llibre de poemes que parla de la muntanya i del paisatge de Nostra Senyora del Món. Un clàssic, en Dobroski, d'en Pushkin, la última novel·la del geni rus. I finalment, un llibre il·lustrat per adults, Todos los hombres del dibujante, d'en Sebas Martín, dibuixant de còmics. Res més, que tingueu una bona